En pocs dies, l'històric cinema Avinguda de Puigcerdà quedarà només en el record dels cerdans. Després de 62 anys de funcionament, aquests dies han començat els treballs d'enderrocament de l'edifici i són molts els curiosos que s'hi acosten per observar com el tiren a terra, la majoria amb rostres i comentaris de decepció. La davallada d'espectadors va fer inviable continuar amb la sala oberta i els seus propietaris van haver de prendre una decisió. La primera empresa, que va adquirir l'edifici per construir-hi habitatges de luxe, es va fer enrere i finalment ha estat la constructora de Manresa, Cardoner Group, la que està executant els treballs per alçar també un bloc residencial. La família propietària del cinema viu aquests dies en pena, però convençuts que no tenia més opcions. Sap molt de greu perquè són 62 anys, el meu tio que el va pujar i era l'ànima, doncs ha fet sempre de tot i més, però arriba un moment que, el que dic, no? Que de sentiments no es pot viure i llavors s'ha de prendre una decisió. Em fa molta nostàlgia, i em venen molts de records, perquè a casa meva sempre es parlava del cinema, i d'anècdotes, i de moments, i de pel·lícules, i de cues que es feien, molts records. La pandèmia i les múltiples plataformes que existeixen per veure cinema a casa han obligat a tancar portes a moltes sales de cinema d'arreu del país. En el cas del cinema Avinguda, la davallada d'espectadors va ser d'un 80% i això feia inviable mantenir les projeccions. Era una sala de 553 places, localitats, i llavors, evidentment, antigament sí que s'havien plenat, i més, perquè s'havien posat fins i tot cadires. Però ara, és que havia baixat poder un 80% i evidentment és inviable aguantar un negoci d'aquesta manera. No és viable. No és viable. Per molta pena i per molt d'això nosaltres hem aguantat després de la pandèmia, hem intentat aguantar i anar fent, però quan veus que no, doncs arriba un moment que has de prendre una decisió. Amb el tancament del cinema Avinguda, Puigcerdà es quedarà només amb la sala del Casino Ceretà per projectar pel·lícules. Igualment, gràcies a l'acord amb el cicle Gaudí, també ofereixen cinema amb regularitat tant al Casino com al Centre Cívic de Bellver.